Compartint local amb els equatorians es troba aquest mercat d'intercanvi. Es tracta d'una iniciativa que pretén lluitar contra el consum irracional, però que alhora s'ha convertit en un recurs indispensable per molta gent del barri de la Florida, a l'Hospitalet, la majoria immigrants. La mecànica és senzilla. Això ja és que ja ho fèiem una mica a casa, això. Teníem accés de roba i tot, i vam veure que podíem venir aquí al local, i vam decidir obrir un cop a la setmana, i el que fem és això, obrir el local perquè la gent pugui deixar tot el que li sobra, i la gent que en tingui ganes ve i s'endú el que li fa falta. Ens venen 15-20 persones cada setmana, obrim 2 hores, déu-n'hi-do. Hi ha molta gent que es vesteix aquí, jo em vesteixo aquí, i va molt bé pels veïns del barri. Alguns són visitants habituals, com la Shirley. Normalment hi ve buscant roba, que és l'objecte majoritari d'intercanvi. Però aquesta vegada les joguines, per la seva petita, han motivat la seva visita a un mercat que troba és molt necessari pel bar. Me parece bien que esta ayuda es para la gente que necesita, ¿no? Hay alguna gente que necesita y me parece bien. A veces paso, como son mis amigos los que atienden, y vengo a visitarles y ya está. Sí. A veces cosas que tengo lo traigo. Perquè hi ha gent que necessita. Tot i que els membres de l'associació realitzen altres activitats com cooperatives de menjar ecològic o cinefòrums, el mercat d'intercanvi és la més destacada. I ara, sobretot per la crisi. Tot i que, segons diuen els que el van muntar ara fa 3 anys, la paraula crisi, aquí, sempre ha estat de moda.